En el Té de Tot d'avui parlarem de música. El cantant gironí Carles Ribot ha presentat nou treball, Mussara, que ha començat a girar per Catalunya. Amb ell parlarem de la seva nova proposta. I com cada dimecres acabarem programa amb petites pantalles. Avui farem un repàs als videojocs que més centren l'afició dels gamers del moment. Ens ho explicarà en Guillem Alsina. Comencem! Fa uns mesos en Carles Ribot presentava el seu segon treball, Mussara, un disc que, pel que ens comentava, els usuaris se l'han compartit molt via xarxa social. Tant és així que ara, amb aquest segon disc pràcticament acabat de sortir del forn, ja està preparant el tercer. El videoclip no ha matat ningú. Demana'ns quina cançó vols veure i escoltar per tancar el programa. Envia'ns les teves peticions a tdetot@tvgirona.tv. Cada dia acabarem programa amb la teva cançó. El personatge que avui para el Té de Tot és en Carles Ribot. Carles, què tal, com estàs? Bon dia. Molt bé. Dèiem que tot just està girant el teu segon treball arreu de Catalunya, ha tingut molta acceptació, sobretot per l'intercanvi a través de les xarxes socials. Bueno, això va ser algun dels videoclips, i així el d'Engrunes de Pa o algun altre, que amb els videoclips fem bastanta feina. Feu bastanta feina, però em sembla que no sé fins a quin punt bona part de la feina la fas tu a nivell de composar el que és la cançó i l'elaboració fins i tot del mateix videoclip. Sí, és que en els moments que estem costa molt tot, és a dir, que vingui gent als concerts, tot, i poder viure del que fas a nivell musical i també de producció, perquè també fem altres coses, els que fem música, i anem fent. Sí. Complicat, difícil, i això és com qui diria aquella màxima de és com Juan Palomo, no? Jo me lo uso, yo me lo como. 100%. Vam començar fa 8 anys ja i aquí estem, sobrevivint. Sobrevivint amb un Mussara que, dèiem, ha girat bastant per Catalunya i sobretot a través de l'intercanvi de les xarxes socials. T'esperaves el ressò que ha tingut o no? Mai saps, sempre acaba sent un intermig del que t'esperes. O t'esperes que arribi a més gent o que no arribi ningú, i sempre acaba sent un entremig. Els músics sempre ens pensem que en els concerts, quan preparem un concert, que no vindrà ningú. I després sempre acaba sent una mitja, no? Però ningú, saps? És la por a que no vingui ningú. Aquesta por, no sé si és una por escènica. Potser sí. També la teniu quan traieu disc? Bueno, el disc, com que és més creatiu i és una cosa que ja has fet i després el treus i està al mercat, no és una cosa que s'exposa directament, no té tant aquests nervis del directe, no? Suposo que perquè tampoc tens ulls a tot arreu per veure com va la venda de discos, suposo que és això també, no? Clar. De tota manera, Carles, no sé si... Com podríem definir, per exemple, ara estem veient el videoclip Engrunes de Pa. Ens ha cridat l'atenció, una mica també per la factura audiovisual i també per l'estil musical. Què és? Si l'haguéssim d'etiquetar? L'estil d'aquest videoclip, de la cançó? De la cançó i sobretot de l'estil que marca Mussara, que és el teu segon treball. Sí, doncs sí que té un estil més definit que el primer hi havia des de folk fins a electrònica, passant per pop-rock independent, sempre tirant per les vessants més independents i alternatives de la música. I aquest segon disc, per el que m'ha dit la gent també i tal, és més aviat folk-rock, perquè jo sempre havia tocat en grups bastant canyeros i tal, i en el primer disc m'ho havia oblidat, allò que necessites desconnectar també i fer alguna cosa acústic i tal, i té més aquesta vessant folk-rock, però segueixo amb
amb el segell marca de la casa de poder experimentar quan vull. Una experimentació que, com qui diu, aquest disc que tinc aquí, el segon treball de Mussara, pràcticament és acabat de sortir del forn fa pocs mesos, i tu ja vas pel tercer, eh? Sí, ja tinc el nom i tot. Es pot avançar alguna cosa? Sí. Sí, o sigui, ho avancem en primícia. El tercer disc de Carles Ribot serà... Activitats extraescolars. Carai, i això? Jo els noms, fa 2 anys que el tenia guardat, aquest nom. I necessitava dir-lo ja, i mira... N'havies fet activitats extraescolars quan eres petit, no? Sí, Suposo? feia bàsquet i havia fet també atletisme, futbol no... Però també feies molt pels amics, no? Anaves molt a una cosa o una altra pels amics i tal. Per les modes, suposo. Sí, també. Perquè a vegades les activitats extraescolars responen a modes, Sí. com a modes també responen als estils musicals que hi ha al mercat. En el teu cas, deies cosa més aviat independent. Tu et desmarques d'allò que és tendència ara, diguem, o no? Sigui casualitat o no ho sigui, jo faig el que em surt amb la guitarra i les veus després i tal, i si és tendència o no, jo tampoc no ho controlo. I normalment un cantautor tampoc ha de fer lo seu i anar fent a poc. Veiem ara les imatges en Grunes de Pa, que estaves exactament, el videoclip està rodat a quin indret? Com que la Mussara està allà a Tarragona i molt a prop de la zona del Montsant, està gravat al Montsant, que nosaltres hi vam anar a un refugi també una vegada, i el lloc em donava molt rotllo de l'oest. I per la cançó, que per mi era un folk rock molt de l'oest, el meu concepte, que no sé si és el concepte després que... Però en aquest cas jo crec que sí que va ser el concepte que va arribar a la gent. En lloc d'anar a Almeria vas dir, quedem-nos al Montsant i fem-ho aquí, no? Clar, pels pressupostos que ens movem ara i tot, doncs ho vam poder fer així. No sé si són aquests espais així oberts, en plena natura, els que potser et serveixen a tu per ordenar les teves idees i composar o començar a experimentar, com deies abans. Doncs és bona cosa això que dius, perquè jo sempre he necessitat, des del 2007 que vaig començar el projecte en solitari, m'anava a la natura a tocar amb la guitarra sol i tal, perquè ho necessitava. Perquè venia d'un món fins en aquell moment, molt urbà i d'estar o per Barcelona o per Girona i així. I vaig necessitar a partir del 2007 anar sovint a la muntanya i allà em trobava a mi mateix. No em diguis que és allò que diu el tòpic de ho vaig deixar tot a la gran ciutat i em vaig instal·lar en un àmbit rural, allunyat de la civilització, i aniré a la gran urbe quan necessito alguna cosa. Ho has acabat de fer això o no? Potser vaig fer una cosa semblant a això, el que passa és que tampoc va ser que visqués ben bé a la gran ciutat, sinó que em movia molt, no?, entre Barcelona i Girona i així, per feina i tal, però sempre els caps de setmana estava per Verges. Però el 2007 va ser 100% a l'Empordà i això, agafava la bici i la guitarra. I vinga. Doncs Carla Ribot, amb aquest segon treball Mussara, i el tercer que ja està en marxa, activitats extraescolars. Per quan? Ui, ara estic composant i així, però màxim d'aquí un any o així, màxim. És qüestió d'anar a la zona de l'Empordà i parar l'orella a mig agost, que aviam què sentim, no? Ole. Doncs Carla Ribot, gràcies per haver parat avui el Té de Tot i fins la propera, que vagi bé. Gràcies a vosaltres. El videoclip no ha matat ningú. Demana'ns quina cançó vols veure i escoltar per tancar el programa. Envia'ns les teves peticions a tdetot@tvgirona.tv. Cada dia acabarem programa amb la teva cançó.